Avui el que volíem explicar una mica era la importància de l'alimentació en l'esport, què menjar durant l'esport, abans o després, per tindre les reserves energètiques al màxim plenes possibles per poder rendir més. L'alimentació d'un esportista al final s'ha de ser més específica pel tipus d'esport que fa, segons durada, intensitat, etc. I no es pot menjar el mateix si competim durant una hora o si fem una cursa de 20 hores. El sucre, tot el que mengem, la patata, la pasta, dolços, sucs, tot això té hidrats de carboni i això s'acaben transformant en glucosa, més ràpid o més lent. Llavors hi ha moments que hem de prendre productes d'absorció ràpida perquè necessitem l'energia ara, hi ha moments que no la necessitem ja, que necessitem d'aquí una estona, que acabem de prendre aliments d'absorció més lenta. Què passa si prenem aquells aliments d'absorció ràpida i no els utilitzem? Doncs que afecta els nostres nivells de glucosa, llavors el nostre pàncreas alliberarà insulina i si no ho utilitzem es transformarà en greix i provoca sobrepeso i obesitat.